passa, Eduardo? Va bé, va bé. Bé. Vale, mono, enxufa-li, que és de nit. Espera. Què passa, primo? Com és això? Va, enxufa-li, Si no n'hi ha pau no sabeu ningú, sou hombres. Teniu que anar al pau, si no no sabeu. Però ella... Al foc. Ja canviem a compte que va una banda primer i després l'altra. Oye, llumeneta, ¿vale? És que si no farem durar un poquet, si no... I llumeneta dos. Claro. Y bueno, vamos a probar T'ha picat! Veureu. Bonico. Ha cremat? Sí. Oh, no? Que ho he notat. Sí? ¡Felipe! ¿Cómo va eso? ¡Choca, Felipe! ¡Abre los ojos, coño! ¿Dónde está ya? ¡Idiota! Agarra uno y se tiene que estar en terra. Què és? Sí, n'hi ha foc? Edu! Sí, n'hi ha foc?